Hola, benvinguts a la informació meteorològica i previsions per Agbar. Avui tenim un gust com m'agradols, contents perquè Déu-n'hi-do com s'ha comportat el mes de març, però no tant el mes d'abril, ara en parlarem. Vegin aquestes imatges, això és a la Xina, l'arribada d'un enorme esclafit a aquesta habitació, tranquil·la, i de cop i volta rebenta la finestra i la senyora que se'n va buscar el nen. Això és un esclafit que va arribar a 190 km per hora i 3 persones van morir absorbides pel vent quan estaven dormint. Déu-n'hi-do, quina potència. O aquesta tempesta de sorra i de fang que queia literalment al Marroc. Molta pols en suspensió, que serà notícia, per cert, aquests propers dies. Ara en parlarem també. Llavors, precisament el comportament del mes de març de Catalunya, temperatures superiors a les normals, a la qual cosa afavoreix una major evaporació, hem de tenir en compte això, però, això sí, les pluges que han estat beneficioses a molts llocs de Catalunya, no tant cap al sud-oest, però bé, precipitacions ben caigudes a molts llocs, com la Tordera. La Tordera continua baixant bé, i és que a la zona del Montseny, Déu-n'hi-do el que ha plogut. Però la sequera continua, almenys l'hem tallat la caiguda dels embassaments, han pujat una miqueta. Llavors ja aquestes imatges del comportament d'un riu. Què passa si posem roques o vegetació al llarg de la seva llera? Que el riu es pot desviar i eixamplar, i això són estudis importants de cara sobretot a les crescudes dels rius. Cal saber-ho. Anem a veure les previsions, què és el que passarà? Doncs, primer de tot, a curt termini, atenció a la pols en suspensió del cap de setmana, pols sahariana, però moltíssima, sense precipitació. Entre dilluns al vespre i dimarts passa un front, es netejarà l'atmosfera, alguns ruixats cap al Pirineu oriental, poca cosa, embassaments del 17%. Més enllà, què és el que passarà? Poca cosa. No veiem pertorbacions. Hi ha una de molt profunda, però cap a Tunísia aquests dies. Creiem que no ens afectarà. Més enllà, potser sí, però poca pluja pels propers dies. Fins aviat.